Quan era jove, baixava amb el meu pare de Figueres per anar al camp de les Corts. Recordo que en el Barça he viscut nits verdaderament màgiques, He vist els millors jugadors del món fent la història del gran Barça. I ara que sóc gran em fa molt feliç el poder continuar fent-ho. Southbound tracks, we're pulling away. I bet they'd all agree. I'm sitting way too close to you, but I don't care if these strangers see that I want you. Gràcies a la Creu Roja i a persones com tu, ho feu possible.